sequia per nosaltres ha de ser un element clau perquè ajuntament a ajuntament doncs, puguem tindre doncs, un nivell de contractació pública que estigui basat en la qualitat en el treball, no en la precarietat, i al mateix temps doncs, en la qualitat en el servei. Hem aconseguit en molts àmbits avançar molt en contractació pública, però creiem que queda un repte molt clau en el món municipal, i especialment doncs, en sectors doncs, molt relacionats amb l'atenció a les persones, sectors doncs, com amb el tema de platges, sectors de neteja, de seguretat. Per tant, és molt important que en aquests sectors l'administració pública sigui un element de generador de qualitat del treball, no de precarietat laboral, i aquesta guia doncs, jo crec que és un pas endavant per donar quines són les pautes perquè la contractació pública també sigui qualitat en el treball. Nosaltres hem recolzat aquest projecte primer perquè com a institució creiem fortament en incorporar criteris socials, mediambientals, integradors en els processos de contractació pública. Primer perquè pensem que la contractació pública té un pes molt important en quant a canviar dinàmiques en els sectors econòmics. Penseu que el pes de la contractació pública és important. Tots els ajuntaments i les administracions fem processos de contractació, i jo crec que el fet de tenir una guia en la que totes les administracions locals puguin tenir un exemple de com fer els seus processos de contractació pública tenint en compte aquests criteris socials i mediambientals, jo crec que és una manera també de començar a canviar les coses. L'administració local sempre ha estat palanca de canvi. Nosaltres pensem que l'impacte local que tenen les polítiques locals tenen un efecte global, i jo crec que hem de ser motor de canvi i un exemple pels municipis a l'hora de donar eines perquè puguin modificar els seus processos de contractació. I jo crec que si des del sector públic comencem a blindar que en els processos de contractació es tinguin en compte no només els criteris econòmics, sinó també criteris socials o criteris de respecte dels treballadors i treballadores, i comencem a pensar també en l'economia social com una potencialitat i com una manera de canviar les dinàmiques en els sectors econòmics, jo crec que estem contribuint a una millora social i del benestar de les persones. Con esta guía lo que pretendemos es, de alguna manera, sindicalizar, pero también laboralizar la contratación pública. La contratación pública hasta ahora, hasta la entrada en vigor de la última ley, había estado un poco de espaldas a lo que eran los derechos laborales. Con esta guía, que sale al amparo de la última ley de contratos del sector público que entró en vigor en marzo de 2018, permite y obliga a que los pliegos de licitación incluyan cláusulas sociales y medioambientales. Para nosotros un tema fundamental es la inclusión de la obligatoriedad de recoger los convenios colectivos sectoriales, es decir, que las empresas que participen en la contratación pública, desde el momento de la oferta de ese contrato, deben de ofertar con los precios de los convenios colectivos sectoriales. No solamente eso, sino que además durante toda la vigencia de ese contrato tienen que aplicar el convenio colectivo sectorial. Esto de alguna manera consigue lo que vamos reivindicando de derogar una de las partes más lesivas de la reforma laboral, que es el tema de la prioridad aplicativa de los convenios de empresa, al obligar que todas las empresas compitan en igualdad de condiciones a través de los convenios colectivos sectoriales. Y a la vez pues permite que en el resto de ámbitos sociales, como puede ser en temas de igualdad, en temas medioambientales, en temas de subcontratación, en temas de subrogación, tengamos herramientas que nosotros lo que hemos hecho ha sido trasladarlas a cláusulas concretas que se puedan incluir dentro de los pliegos de licitación para conseguir que todos los trabajadores y trabajadoras que trabajen en contratas de la administración pública lo hagan en condiciones decentes, y de esa manera garantizamos la mejora en la calidad del servicio.